Correrem descalços sota un cel de mil estrelles, a les nits d'hivern de pluja i fred. Sentirem la fúria corrent per les nostres venes, l'emoció salvatge contra el vent. Encendrem fogueres amb la ràbia i la tendresa que duren gravades sota el pit. Clavarem les mans a les arrels d'aquesta terra, dones el coratge de seguir, sentir-nos vius. Creuarem els pobles amb les finestres obertes, els somriures nus sota el sol roig. Estendrem revoltes quotidianes i senzilles amb l'amor que ens crema dins el cor.